combustibles fòssils. El 1999 hi tornava a haver tropes multinacionals a l'Orient Mitjà. I en aquell moment, els Estats Units ja importaven més de la meitat del petroli. I per això aquest és un punt crucial en la història. Atrapats entre la sequera, el petroli i la pressió política, els Estats Units per fi es van unir a l'esforç internacional. I això va ser decisiu. Quedava el camí obert per un nou organisme internacional que havia d'abordar els problemes de l'efecte hivernacle i l'energia a tot el món. I d'aquesta manera, a principis del 2000, es va inaugurar aquest organisme, l'Autoritat Planetària. I sí, ho han endevinat, tenia el quarter general a la costa del Pacífic de l'Est. Havien passat 43 llargs anys des del primer avís contra l'efecte hivernacle al 1957. I s'havia vist que aquell retard no tenia sentit. Però ara, amb la nova autoritat, es podia posar en marxa l'assumpte de la quota de carboni. I així van començar els intercanvis de tecnologia per carboni a tot arreu. Els Estats Units amb Burkina Faso, el Japó amb Burundi, Luxemburg, qualsevol. Econòmicament endarrerits i oblidats, els països del tercer món de cop i volta es van trobar al centre de l'escenari. I amb els deutes cancel·lats. Si l'autoritat planetària funcionava, era perquè tothom hi estava interessat. Per això, des del començament, va rebre informació de totes les fonts internacionals importants. I així va poder coordinar les investigacions i proporcionar accés a les dades planetàries a tothom. De manera que l'efecte hivernacle havia aconseguit impulsar l'acció, perquè significava una doble oportunitat. Els països del tercer món podien passar de llarg dels combustibles fòssils, que tampoc es podien permetre, i els països industrialitzats podien desenvolupar recursos energètics alternatius que no els fessin dependre del petroli. I abans d'acabar l'any, ja veien que havien fet bé. Quan l'autoritat planetària va fer públic el primer informe elaborat per aquell model japonès, potser en recorden els titulars. Informe d'estat global, any 2000. Temperatura mitjana més 1,7 graus Fahrenheit. Estimació de 3 graus més el 2010. Nivell del mar, augment de 30 centímetres. Previsió, sequeres repetides a l'Àfrica, augment d'huracans tropicals, creixement ràpid del problema dels refugiats. No es disposa de dades sobre la reacció dels oceans a l'efecte hivernacle. Vinga, continuem endavant. El 2050 tothom recorda aquesta preciosa platja australiana per la pitjor raó possible. Aquí, el 2010, al llarg de la costa de la ciutat de Darwin, hi va haver el fet que va donar a la dècada el nom sagnant que té en els llibres d'història. Una pena si pensem que se n'estaven sortint força bé. A l'any 2002, la primera actuació de l'autoritat havia estat crear el Fons Internacional per l'Atmosfera. I per finançar-lo, la segona cosa va ser explicar a tothom el significat d'aquelles previsions planetàries. S'acaba el temps. L'estàs fent malbé. És a les teves mans. Tati? Papa? Anem. On anem ara? No passa res, bonica. Torna't a dormir.
m'agrada gens. Un any després d'aquelles previsions, a Occident es van doblar els impostos dels combustibles fòssils i es va crear un grup de treball internacional per buscar sistemes d'energia renovable. I el públic hi va estar d'acord. Independència energètica era l'eslògan de moda. La campanya publicitària havia funcionat. Però per la majoria de la gent, l'autèntic problema del gran pla planetari era... Molt bé, eliminem el petroli, el carbó i el gas. I com farem que no s'apaguin els llums? Per no parlar de l'economia. Allò tenia dues respostes i ara mateix sóc en una d'elles. Energia renovable. Això és un dic hidroelèctric local a petita escala. I hi havia milers de llocs aptes per instal·lar-hi dics d'aquests a tot el tercer món. Fins i tot se'n podia fer un només per casa teva. Energia instantània, efecte hivernacle zero. I aquest és un altre sistema, energia eòlica. Només als Estats Units equivalia a uns 870.000 milions de barrils de petroli diaris. I, de fet, les granges eòliques d'alta tecnologia com aquesta acabarien produint el 10% de les necessitats energètiques del món a meitat de preu. I els països amb poc territori les van instal·lar al mar. Per una altra banda, tenim una cosa que al tercer món els sortia per les orelles. Se'n diu biomassa. I pot ser clofolles de blat o arròs, canya de sucre, bàsicament fusta morta. Deixalles naturals, si ho volen així. En fas una pasta i ja tens energia. I si plantes arbres de creixement ràpid en terres marginals, ja tens la font d'energia. I si replantes els arbres al mateix ritme que els talles, absorbiran el carboni que alliberes quan cremes biomassa. I els excrements, què? No riguin, només cal que els deixis fermentar i ja tens una gran quantitat de gas. I també es pot obtenir energia geotermal que no provoca efecte hivernacle de l'aigua calenta i el vapor fent un forat a terra, especialment a la costa del Pacífic. Per això la Xina va poder eliminar el carbó tan aviat. Però el sistema més prometedor era, de bon tros, l'energia solar. En aquella època n'hi havia de dues menes. Això és energia solar termal. Es reflecteix la llum del sol cap a unes canonades plenes d'oli. L'oli bullent converteix l'aigua en vapor. El vapor fa girar la turbina i ja tens l'electricitat que vulguis per il·luminar una ciutat o per un pati. I efecte hivernacle zero. Però com que necessitava llum del sol directe, el sistema quedava una mica limitat. Per això, el 2050, els tenim tots instal·lats als deserts. La cèl·lula solar era molt més adaptable. L'únic que necessites és claror. La llum xoca amb els electrons de la cèl·lula de silicona. Els electrons es mouen i bàsicament això ja és electricitat. I el 2003 produïen aquestes coses en massa i molt barates. Energia a l'escala que vulguis, per molt apartat que sigui el lloc. I com que també funcionaven amb un temps ennuvolat, es podien instal·lar a tot arreu del planeta. Cobreix un territori com Nevada amb coses d'aquestes i tindràs prou electricitat per les necessitats de tot el món. I sense efecte hivernacle. També hi havia una altra manera d'eliminar els combustibles fòssils sense traumes. Se'n deia aprofitament de recursos. Ja sé que es veu antiquada, però en aquella època aquesta casa intel·ligent lliure d'efecte hivernacle era l'últim crit. La ironia era que tota aquesta tecnologia ja existia i podia reduir a la meitat l'ús d'energia d'una casa. I això ja és un bon estalvi. Els edificis gastaven l'equivalent a tota la producció de l'OPEP cada any i alliberaven 900 milions de tones de carboni a l'atmosfera en el procés. Resol aquest problema i ja pots brindar per l'èxit. Fem una ullada a algunes de les coses que podien fer. Murs de cavitats condicionades fets de nous materials aïllants. Tecnologia modular de control de l'ambient.